Hola, el meu nom és Javier i nosaltres vam escollir l'escola El Guirigall per la seva metodologia d'aprenentatge. Això ens va agradar molt, perquè és una metodologia molt innovadora i s'allunya de metodologies que considerem que estan obsoletes. Un altre punt que ens va agradar molt és que és una escola trilingüe, perquè per nosaltres és molt important per l'educació del nostre fill. La veritat és que estem molt contents amb la nostra lesió. Moltes gràcies.